Hola, em dic Maria Jael Rosa i llegiré el Salm 137. Vora els rius de Babilònia ens assèiem i també ploràvem quan ens recordàvem de Sió. Sobre els salzes, enmig d'ella, penjàvem les nostres cítares, perquè allà els nostres capturadors ens demanaven una cançó i els nostres opressors alegria, dient: canteu-nos algun càntic de Sió. Com cantarem un càntic de Javé en una terra estrangera? Si m'oblido de tu, Jerusalem, que la meva dreta oblidi la seva destresa, que la meva llengua s'enganxi al meu paladar, si no em recordo de tu. Si no exalço Jerusalem per damunt de la meva més gran alegria. Recorda't, Javé, dels fills d'Edom, que el dia de la caiguda de Jerusalem digueren: arraseu-la fins als seus fonaments. Oh, filla de Babilònia, que has de ser destruïda, feliç el qui et retorni la paga amb què tu ens has pagat. Feliç el qui agafi i esclafi els teus infants contra la penya.